La Núria Valls, la Victòria, que avui ens visita. Això sí, molt pendents dels incidents que hi ha hagut aquest matí a la plaça Catalunya de Barcelona. Sí, avui tota l'atenció està posada a la plaça Catalunya. Aquest matí a primera hora hi han anat els Mossos d'Esquadra. En principi havien d'enretirar els concentrats, netejar la plaça i deixar-los tornar, però han acabat carregant contra els acampats amb duresa, hi ha hagut molta tensió. Connectarem ara mateix amb la plaça Catalunya per saber quin és l'ambient a hores d'ara i com estan els ànims. Laia Mestres, suposo que ara una mica tot més calmat, no? Doncs sí, molt més calmat que aquest matí quan hi ha hagut les càrregues policials. De fet, des que ha marxat la policia, el campament ha tornat a recuperar una mica el pols d'aquests dies. De fet, ja s'han començat a muntar les infraestructures. No sé si podeu veure aquí al final, a dintre de la plaça Catalunya, ja s'han començat a muntar alguns tendalls, a posar algunes carpes i hem vist com tornaven a aparèixer també matalassos i els sacs de dormir, que han estat la tònica habitual aquests últims 12 dies. Això sí, els acampats es queixen que la Guàrdia Urbana se'ls ha endut tots els ordinadors, tot el material de cuina, així com també tendes de campanya, i que no saben encara com s'ho faran per tornar a recuperar totes les infraestructures. Ens han avisat també que des d'alguns comerços se'ls està intentant ajudar, donant-los algunes taules, algunes cadires, perquè puguin tornar a recuperar aquesta acampada. Que en els acampats, aquests moments d'enfrontament amb els Mossos d'Esquadra. Perdona, em deies? No t'he sentit bé. Com ho expliquen els acampats, aquests moments que hi ha hagut d'enfrontament amb els Mossos d'Esquadra, aquesta batalla campal que s'ha organitzat? Què ha passat? Que el que ens expliquen ells és que estaven fent una resistència pacífica cap als Mossos d'Esquadra i també cap als serveis de neteja, que els explicaven que només volien entrar a netejar, però ells no s'ho han cregut en cap moment i el que deien és el que volien fer-los era un desallotjament encobert. El que han fet ells llavors és asseure's a terra, fer resistència pacífica, i és quan han començat les càrregues policials, cops de porra, no sé si heu pogut veure les imatges, i també fins i tot els policies han utilitzat també les pistoles amb bales de goma. Sí, estem veient ara les imatges. Escolta, i què pensen fer aquesta tarda? Em sembla que tenen previst alguna concentració, fins i tot? Exactament, hi ha una concentració prevista per les 7 de la tarda, no sabem encara si també es farà assemblea a aquesta hora, i també a les 9 del vespre hi ha la cassolada habitual que s'ha fet durant aquests 12 dies, és a dir, ells volen continuar amb l'acampada com si això no hagués passat i la volen continuar almenys fins diumenge, que és quan ens havien comentat que hauran de decidir què volen fer, si pleguen o continuen. O sigui que en principi demà, quan hi hagi la celebració del Barça, si és que el Barça acaba guanyant aquesta Champions, coincidiran les dues coses aquí a la plaça Catalunya, Exactament, hem d'esperar a veure què diuen, si fan una assemblea avui, que és el que acaben de decidir, però en principi el que ens deien és això, el que ens comentaven és que l'acampada continua. Molt bé, Laia, moltes gràcies. Seguirem les vostres informacions des de la plaça Catalunya, al 324 i al Telenotícies Vespre. Gràcies, Laia. Fins ara. Fins ara. Fins ara. Això que ha passat aquest matí, després ha provocat molts problemes de trànsit a la ciutat de Barcelona. Manifestació, per altra banda, d'estudiants a l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Seria bo en un dia com avui d'operació sortida i tornada que veiéssim càmera en directe de la Diagonal, perquè si fins ara estava tallada aquesta sortida de la ciutat i entrada, a veure com està ara mateix, estic esperant que surti aquesta càmera, que al fons, la imatge del fons, no aquesta via que creua just ara sí que tenim imatge de la... Aquest és l'accés a la Diagonal de Barcelona. Te'n recordes encara de les càmeres o no? Sí, això és Sant Joan d'Espí. Veiem que aquí la circulació és molt fluida. Hauria estat bé veure també just l'entrada a la Diagonal, que és on hi ha hagut molts problemes. Ha estat tallada aquesta via i ara ens comunicaven des del Servei Català de Trànsit que els manifestants han deixat lliure aquesta avinguda Diagonal, per tant, per sortir, per entrar, hi hauria més facilitat, però els estudiants s'estan dirigint cap al carrer Balmes, arribant segurament a la Gran Via de Barcelona. Per tant, molts problemes a la ciutat de Barcelona i la millor recomanació, veient aquest mapa continu de trànsit, és no agafar la ronda de dalt, molt carregada en els dos sentits, però especialment d'anada des de la zona del Llobregat fins al nus de la Trinitat, amb aquestes franges de color vermell amb moltes retencions. Alerta si heu de circular per aquesta via i sobretot per totes les vies de la ciutat de Barcelona. Al llarg de la tarda estarem pendents de tot el que vagi passant a Barcelona, us anirem explicant si s'està normalitzant la situació i tot el que passi a la plaça Catalunya, però evidentment avui també hem de parlar del gran partit que es disputa demà a Londres, aquesta final de la Champions entre el Barça i el Manchester. Avui venen el Jaume Sobrequés, el Francesc Sanui, el Pere Escobar, la Tatiana Sisquella, el Tian Riba, el Pitu Abril. Amb tots ells intentarem saber quina és la importància d'aquest partit. Què vol dir que el Barça pugui tornar a guanyar un altre